L'Ajuntament de Montornès comença els treballs de reforma de 6 pisos que havia adquirit durant el 2016. A finals d'any es podria entregar el primer. Els habitatges van dirigits a joves o bé a persones grans o amb mobilitat reduïda. Bona nit. Els treballs van a càrrec de la brigada municipal, que s'ha reforçat amb persones contractades a través de plans d'ocupació. Ara continuem repassant els temes més destacats del dia. Les tasques de control preventiu aconsegueixen fer disminuir la població de processionària a Mollet. A més, durant aquests dies, els tècnics estan fumigant els pins i eliminant les bosses amb larves. Aquest insecte afecta a les persones, alguns animals i els entorns verds. 17 companyies formaran part del Festival de Titelles de Mollet Minmo d'enguany. 8 d'elles són catalanes. L'objectiu és reunir públics de totes les edats. El sector del comerç també participarà en aquest esdeveniment i a l'informatiu d'avui també parlarem de la segona edició del Talent Parets. En esports parlarem de l'Escola de Taekwondo Hansu de Mollet. Al darrer campionat de Catalunya infantil hi han competit amb 12 lluitadors i 4 han fet medalla. Una ha estat de plata i les altres 3 bronze. Ja han començat les obres als 6 pisos que ha adquirit l'Ajuntament de Montornès i que aniran destinats als joves, a persones grans o bé a persones amb mobilitat reduïda. L'objectiu és entregar els primers habitatges a finals d'aquest any. Reforma integral de dalt a baix dels 6 pisos que havia adquirit l'Ajuntament de Montornès el 2016. La brigada, amb el suport de persones contractades a través de plans d'ocupació, fan una nova distribució dels habitatges. Compten amb 2 habitacions i disposen d'uns 50 metres quadrats d'espai de mitjana. A més de la distribució, també s'estan dotant de les condicions necessàries d'habitabilitat. Implementar la brigada municipal per fer una execució directa d'aquestes obres de remodelació d'aquests habitatges. Ens trobem fent enderrocs, hi haurà una part que no podrà fer la brigada, que són contractacions d'industrials del municipi o de l'entorn, per les fusteries, per aspectes que no són directament execució de lampisteria o de paleteria, diguéssim, d'obra. Aquests pisos es destinaran a joves per facilitar l'emancipació o bé a persones grans o de mobilitat reduïda. El consistori ha dedicat 140.000 euros a l'adquisició dels habitatges i ara es preveu una despesa de 108.000 euros en materials per la reforma. El primer pis es podria entregar a finals d'any. L'Ajuntament de Mollet ha posat en marxa el control preventiu per erradicar la plaga de processionària. Enguany, aquest insecte és poc present a la ciutat, però l'objectiu és disminuir encara més la població, ja que provoca serioses molèsties entre les persones amb al·lèrgia i alguns animals. Aquest any la processionària a Mollet s'ha concentrat bàsicament al bosc dels pinetons. S'han retirat un centenar de bosses com aquestes, que després s'han acabat cremant. És una papallona que vola durant l'estiu i quan arriba la tardor fa els ous, fa uns cucs, els cucs creixen, es passen tot l'hivern dins de les bosses aquestes que veiem als arbres, unes bosses que són com de seda, s'alimenten de les fulles més tendres dels arbres. Llavors, el que fan és debilitar-los i els arbres que són menys forts, diguem, els poden matar, sí, els poden arribar a matar. La processionària està molt controlada a Mollet. Els tècnics municipals han optat en la majoria dels casos per utilitzar el sistema de fumigueig d'un bacteri que ataca les larves quan encara són petites. L'objectiu és minoritzar l'afectació a les persones. Com està afectant a Mollet? Doncs molt menys que la majoria de llocs de Catalunya, perquè nosaltres tenim els pins situats, els tenim controlats en determinats llocs i actuem directament sobre aquests espais. Per tant, no és una incidència molt gran, el que sí que en determinats casos les reaccions que provoca l'al·lèrgia d'aquests pèls urticants en les persones o en algun animal, algun gos o sigui que s'ho posa a la boca, pot arribar a ser greu. Un altre dels sistemes passa per potenciar els arbres vells, per afavorir la presència d'aus insectívores, com ara els ratpenats. L'Ajuntament de Martorelles obre el termini d'inscripcions per optar a un hort de la zona de Can Camp. Tots els interessats podran presentar la seva sol·licitud a l'Oficina d'Atenció Ciutadana fins al 21 d'abril. Per tal d'aconseguir una de les 20 parcel·les, cal ser veí de Martorelles i major d'edat. Les places costaran 90 euros anuals, però tindran bonificacions socials.
Montmeló retirarà les plaques amb simbologia franquista que hi ha al municipi. De moment, l'Ajuntament ha localitzat 6 plaques franquistes a edificis de Montmeló. La majoria corresponen al Ministeri de Vivenda. Aquesta ha estat una moció d'urgència presentada per Esquerra Republicana i s'ha aprovat per unanimitat. Ara l'Ajuntament s'ha compromès a fer un estudi sobre la localització d'aquestes 6 plaques i alhora comprovaran si n'hi ha més al municipi. Un cop les tinguin totes ubicades, parlaran amb els veïns dels edificis abans de retirar aquests símbols franquistes. D'escuts, insígnies, plaques i altres objectes o mencions commemoratives d'exaltació personal o col·lectiva de la sublevació militar, de la guerra civil i de la repressió de la dictadura. Per tant, demanem que l'Ajuntament de Montmeló rebutja enèrgicament la simbologia franquista que perdura en alguns indrets del poble i instem els propietaris d'edificis a la retirada de la placa franquista i, en el cas que no es tregui, l'Ajuntament que actuï d'ofici. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha condemnat l'Ajuntament de Parets per manca de mesures de seguretat i higiene laboral de la piscina de Can Butjosa. El tribunal obliga el consistori a fer-se càrrec d'un complement del 30% en la prestació per incapacitar un monitor, que ara fa 6 anys hauria adquirit una bronquitis crònica per causa de l'exposició al clor. Un portaveu de l'Ajuntament de Parets ha explicat que estan en desacord amb la sentència, ja que el Tribunal Social s'havia pronunciat en sentit contrari. Tot i això, acataran la sentència. Des de l'Ajuntament asseguren que es van fer 2 reformes importants a la piscina per evitar la concentració de clor en l'ambient. Des d'aleshores, totes les revisions que ha fet la mútua Cepello al personal de l'equipament han estat negatives, inclosa la que es va fer al seu moment al monitor afectat. I un apunt de successos. La Guàrdia Civil ha detingut un home a Mollet per haver abandonat una jove lligada a un arbre a un municipi de València. El detingut és l'oncle d'aquesta noia que té 20 anys i és de nacionalitat marroquina. El sospitós ja havia estat denunciat prèviament per la noia. El Festival de Titelles Midmo s'obre a tots els públics de Mollet. Tot i presentar una programació basada en espectacles de marionetes, el certamen d'enguany presenta muntatges per a petits i grans. A més, el festival també presenta un seguit de novetats. Els aparadors dels Titelles donen el tret de sortida a les activitats de la Mostra Internacional de Mollet. Aquest any han incrementat el nombre d'establiments que acolliran l'explicació de contes a través d'aquests personatges. Que el món de les titelles també ens agrada i penso que és molt maco acompanyar així al poble, poder ajudar i que la gent pugui gaudir d'aquestes coses. Doncs bueno, una manera de col·laborar amb el poble de Mollet i a més és una cosa que té molt públic i agrada molt a la gent. 17 companyies participaran a la mostra d'aquest any. 4 són internacionals, 5 de l'Estat i 8 de catalanes. En aquesta edició, com a novetat, els espectacles comptaran amb més diversitat de tècniques de manipulació de titelles. A més, la plaça d'Europa es convertirà en un nou espai per acollir espectacles de petit format. Compartirem la carpa Montitella amb un llenguatge que ara, just perquè no es coneix, es diu lambé, que és un llenguatge que s'està utilitzant a Amèrica, principalment a l'Amèrica Sud, que és un concepte d'unes caixes petites que la gent mira per uns visors, amb grups molt reduïts de gent i amb uns tempos molt petitonets, i hem convidat una companyia que es diu Encaixats, que han portat aquest projecte, que el van estrenar l'any passat. El sector del comerç també participa en aquest esdeveniment. Durant 3 dies els Titelles ompliran els carrers de la ciutat. I els forners i pastissers de Mollet també volem participar i que també, com sabeu, elaborem durant tot l'any els mollets. Els mollets que és el símbol del moll, el símbol de Mollet, de diferents gustos, però durant aquest cap de setmana el mollet es vesteix de blau. Es vesteix de blau amb commemoració i representació del titella mullat, del mollet mullat. El comerç, l'activitat econòmica de la ciutat també pren força. Amb aquest acompanyament que fa anys van descobrir que unir cultura i comerç forma part d'un binomi extraordinari a la nostra ciutat. La 11a edició de la Mostra Internacional de Titelles de Mollet començarà el divendres 7 d'abril i finalitzarà el diumenge dia 9.
A més, aquest any la Minmo també ofereix una exposició. Es tracta d'un homenatge a la companyia de titelles Guinyol Gidó que acull el Centre Cultural La Marineta. En aquesta mostra podem veure la trajectòria del titellaire Ramon Sánchez, que porta més de 60 anys construint titelles. Els seus pares també eren titellaires, de fet, estan considerats mestres del guinyol. Aquesta és la primera vegada que les seves figures estan exposades al públic fora d'un espectacle. Precisament, aquestes titelles seran les protagonistes del muntatge que tancarà la Minmo d'enguany. Jo espero que els gaudiu, perquè són titelles de molts anys. Hi ha titelles aquí dels anys 70 fins a l'últim, que és el Charlie River, que està fet aquí, que es va fer el mes passat. Vull dir que hi ha una trajectòria de titelles que crec que agradaran a la gent, diguéssim. Amb els nostres espectacles agrada molt el tipus de titella. Atenció als artistes del Baix Vallès, perquè ja s'ha presentat la segona edició del Talent Parets. Tot i que el concurs incorpora algunes novetats, la gala final es manté dins dels actes de la Festa Major del municipi. Les persones interessades podran presentar les seves propostes artístiques en format audiovisual fins al 3 de juliol. El Talent Parets s'obre a tothom. En aquesta segona edició del concurs artístic i musical popular es podrà apuntar qualsevol persona, sigui quina sigui la seva procedència. Una altra de les novetats és que la gran final, el diumenge 30 de juliol, es farà a la plaça de la Vila i no al Parc de la Linera. El més complicat és mantenir projectes com aquests. I aquest any serà l'any de la consolidació. Aquest any serà l'any de dir, escolta, l'any passat va ser un any d'aposta, i moltes vegades les apostes funcionen o no funcionen. Va funcionar i va funcionar molt bé, i la valoració que s'ha fet tècnica i del poble, que és la que ens toca com a institució, és més que positiva. Llavors aquest any pensem que és un any de consolidar, però també d'apostar, i d'apostar fort. El Talent Parets està organitzat per l'Ajuntament, l'Escola de Dansa Elite Dance i el Centre d'Estudis Musicals Maria Greber. L'objectiu és oferir als participants l'oportunitat, per a molts la primera, de pujar a un escenari per mostrar el seu talent, unes qualitats que seran valorades per un jurat professional. Que seguimos pensando que es una oportunidad maravillosa para los talentos y para todos, ¿no? Para reconocer el talento, primero el talento propio, y encantado de recoger también el talento que viene de más allá. La participació pot ser individual o en grup i s'estableixen 3 categories de participació: kids de 3 a 10 anys, teens d'11 a 17 anys i sèniors a partir de 18 anys. A banda del trofeu i el lot de productes, els 3 guanyadors de cada categoria tindran una nova oportunitat d'exhibir-se davant el públic el dilluns de Festa Major al Parc de la Linera. És una festa, en realitat. És una festa de visibilitat transgeneracional. Què vol dir això? És quan el poble té l'oportunitat de reconèixer a si mateix i veure que el talent no solament està a les escoles, tot s'ha de dir. El talent el té la veïna, el veí, l'avi, el nen que està jugant al carrer. I la plataforma d'un event com Talent Paret dona aquesta possibilitat de visibilitat i de reconèixer aquest talent. Com l'any passat, Vallès Visió serà mitjà col·laborador en la promoció del concurs i emetrà en directe la gala final. Mollet podria donar nom al pròxim model que fabricarà l'empresa d'automòbils SEAT. Si més no, l'alcalde de la ciutat, Josep Monràs, ja ha sol·licitat al president de la companyia espanyola que el nou vehicle porti el nom de la ciutat vallesana. Ibiza, León, Toledo, tots ells són models d'automòbils SEAT. El pròxim podria ser el nom de Mollet, una manera de donar a conèixer la ciutat vallesana per tot el territori espanyol. Me parece bien la idea porque Mollet es una ciudad muy grande y se merece eso. A mi sí, per promoure el municipi, que s'escolti arreu de Catalunya i tal, ja em semblaria bé, sí, sí. Sincerament, jo penso que pot ser que faria gràcia, però és una cosa irrellevant. O sigui, no, el fet que un cotxe porti el nom d'un municipi, és que no crec que s'arribi a portar a terme. No ho veig factible, no? És que no penso que Mollet tingui el suficientment pes com perquè porti el nom d'un cotxe, no? D'un model.
Per l'alcalde Josep Monràs, Mollet i SEAT tenen moltes coses en comú, com ara la consciència pel medi ambient o la vocació esportiva. Bueno, és una petició que he fet, entenc que SEAT en tindrà moltes i que farà estudis de mercat respecte a quin ha de ser el nom d'aquest nou vehicle, però en tot cas sí que vull dir-los amb orgull que aquí hi ha una ciutat compromesa amb el medi ambient, que aquí hi ha una ciutat que s'estima tot el que té, que aquí hi ha una ciutat que és ciutat europea de l'esport, i torno a repetir el que deia al principi, i per què no Mollet? D'aquesta manera, la ciutat de Mollet haurà d'esperar encara uns mesos per saber si ha estat l'escollida per donar el nom al nou vehicle. El model de SEAT està previst per l'any que ve. El síndic personer de Mollet, Lluís Martínez, és el nou vicepresident del Fòrum de Síndics i Síndiques Locals de Catalunya. Després d'estar exercint a la ciutat durant un any i mig, Lluís Martínez ha volgut ampliar la seva projecció. Durant els propers 2 anys, Lluís Martínez compaginarà la seva feina de síndic personer de Mollet amb la vicepresidència del Fòrum de Síndics Locals de Catalunya. És el primer síndic molletà que ocupa un càrrec tan elevat al Fòrum de Síndics. Aquest nomenament representa retornar a Mollet una posició dins de la Junta Directiva del Fòrum de Síndics i Síndiques de Catalunya, que és una posició que ja havíem ocupat a través d'anteriors síndics en algunes ocasions. I jo crec que això és important per Mollet perquè s'ha de ser allà on es decideixen les coses. Lluís Martínez està a l'equip que lidera els 40 síndics i síndiques locals de Catalunya que formen part del fòrum i que donen servei a 4 milions de catalans. Des d'aquesta associació volen unificar o compartir maneres d'actuar. Com a vicepresident, la primera seria la d'assistir directament al president en totes aquelles activitats que ell consideri necessari la meva col·laboració i, sobretot, assumint la responsabilitat de les relacions institucionals dintre del Fòrum de Síndics Locals de Catalunya. Un dels objectius del síndic molletà és donar veu a les necessitats de Mollet al Fòrum de Síndics Locals. A finals de juny s'organitzaran unes jornades a Mollet que giraran entorn la figura del síndic personer. Obrim plana esportiva i Albert, avui comencem parlant d'arts marcials. I dins l'ampli ventall que hi ha a les arts marcials ens centrem sobretot en el taekwondo. L'escola Hansu de Mollet s'ha fet amb 4 medalles al Campionat de Catalunya infantil de taekwondo. Destaca la plata de Casey Roura. Les altres 3 medalles han estat bronzes. D'aquesta manera el club molletà recull els fruits de la seva feina feta amb la base. 4 medalles de 12 participants. El percentatge d'èxit de l'escola de taekwondo Hansu de Mollet ha estat alt al darrer campionat de Catalunya infantil. Ha estat en la modalitat de combat. Entre aquests medallistes destaca Casey Roura, que s'ha pogut fer amb una plata. Vaig reaccionar amb nervis, però va sortir el que tenia que sortir i així. Els altres 3 medallistes han obtingut un bronze en les seves respectives categories. En aquest cas han pujat al podi Marina Pérez, Andrea Aldariz i Héctor Zarco. No va ser ni fàcil ni difícil, però perquè vaig practicar molt i vaig vindre molts dies per practicar. Que juguis, no? Estàs fent treballs i que t'ensenyen noves disciplines que tu no sabies i bueno, et sents bé. A mi m'agrada perquè pots fer amics, et pots divertir-te, també aprens i també vas a campionats, ho passes bé. L'escola Hansu ha tingut un protagonisme important en aquest campionat de Catalunya. Al centre es treballa amb intensitat per ensenyar una disciplina que cada cop té més aficionats. La prioritat del centre no és anar a competir, s'aprèn a taekwondo, el seu mestre ja s'encarrega d'això, i si van a competir i a sobre queden classificats, per ells són molt millor. L'important és que s'ho passen bé i aprenen moltes coses. El Campionat de Catalunya ha reunit a la Marbella de Barcelona fins a 1.300 participants. I no deixem el món del taekwondo, perquè l'escola Li Yong de Parets ha pujat al podi en diverses ocasions al darrer Open d'Espanya. Destaca el trio format per Sergi Deque, Joel Dosanli i José Luis Estudillo, que han aconseguit l'or. També s'ha fet amb el títol la parella integrada per Estudillo i Sumi Juli.
Aquesta darrera, a més, va assolir la primera plaça a nivell individual. Ja en categories inferiors, Cristian Villar va assolir un bronze en júnior individual. El centre paratà representarà la selecció espanyola a l'europeu que es farà a Grècia al mes de maig. El Mouta per l'esclerosi múltiple que es fa al circuit de Montmeló arribarà aquest any el dia 30 d'abril. En aquesta edició, el Club Atletisme Montornès es farà càrrec del suport tècnic. Fins ara ho feia l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Els montornesencs ja n'eren un dels responsables a les primeres edicions d'aquesta iniciativa solidària, però després se'n van encarregar l'entitat terrassenca. Des de les 9 del matí, les activitats no s'aturaran.